Per crear un conveni primer has de confirmar les següents dades. Que l'alumne estigui en la base de dades, i que l'empresa sigui idònia. Per comprovar que l'alumne està a la base de dades, primer has de fer clic a la pestanya Centre i en el desplegable, escollir l'opció Alumne i cerca d'alumnat. Aquí, podràs fer la cerca omplint qualsevol dels camps que surten en pantalla. Com per exemple els cognoms. Per comprovar que l'empresa és idònia, has de fer clic a la pestanya Empresa, i en el desplegable seleccionar l'opció Cerca d'empreses. En aquest espai, has d'omplir qualsevol camp dels que surten en pantalla, i fer clic en l'icona Cercar. Des de la pestanya Idoneïtat, has de comprovar que l'empresa té gestionats els documents amb referència 02 i 03. Si és idònia, ja pots començar a fer el conveni. En cas contrari, has de gestionar els documents 02 i 03. Per crear un nou conveni tens dues opcions. Opció 1. A través de la fitxa de l'entitat amb la que volem crear un conveni, fem clic a la icona que surt en pantalla. Opció 2. Des de la pestanya Convenis, seleccionar en el desplegable l'opció Nou conveni. Per començar a fer el conveni, en les dues opcions, has d'omplir tots els camps que surten en pantalla. Un cop fet això, has de fer clic en la icona Crear conveni. Per començar a definir el conveni, has de seleccionar si el conveni és estàndard, intensiu o especial. El sistema fa un càlcul de les hores i dels dies de durada del conveni, però aquesta informació es pot modificar. El següent pas que has de fer és introduir l'horari que farà l'alumne en els espais indicats, tal com es mostra en pantalla. Per fer dos horaris diferents, has d'afegir un període, fent clic a la icona Afegir període. Aquí, hauràs d'afegir el nou horari. Un cop hagis acabat, només has de fer clic en Acceptar hora. Després, hauràs de seleccionar el període del conveni que està previst que faci l'alumne. Com a últim pas, pots indicar si el conveni compta amb annexos especials. Quan tinguis totes aquestes dades, només has de fer clic al botó de la part inferior dreta i es generarà un conveni provisional que s'enviarà automàticament al tècnic de seguiment. Un cop creat el preconveni, has de gestionar el pla d'activitats perquè el tècnic de seguiment pugui fer-ne la valoració. Recorda que el tècnic de seguiment ha d'autoritzar el conveni per tal de poder accedir al seguiment. Un cop hagis creat el preconveni, podràs gestionar directament el pla d'activitats. La plataforma Cubit et permet planificar pla d'activitats i definir el nombre d'hores que l'alumne dedicarà en cadascuna de les activitats. Per cada capacitat, es podran generar subactivitats que permetin concretar el tipus d'activitats a realitzar. També, podràs determinar que una activitat es consideri transversal. És a dir, que no se li pot assignar un número d'hores concretes perquè el seu desenvolupament és implícit. D'altra banda, has d'establir, en termes generals, les instal·lacions i equipament necessaris, els criteris per a l'avaluació corresponents, i el procés de seguiment i avaluació de l'alumnat. Aquesta planificació pot contemplar més hores i dies que l'estrictament necessari per a acomplir les hores de pràctiques. Quan tinguis tota aquesta informació, pots fer clic a la icona Validar. Des d'aquesta pantalla, podràs imprimir els documents provisionals del preconveni i del pla d'activitats. Un cop fet tot això, has de reassignar, obligatòriament, el conveni al tutor del centre de formació encarregat de conduir les pràctiques. Si hi hagués algun tutor ja assignat, podràs veure el seu nom emmarcat en gris en la secció Tutor de centre docent. Cal tenir present que al realitzar aquesta reassignació, es passarà la gestió del conveni i les seves pròrrogues a aquesta persona. Per últim, després de gestionar tota aquesta informació, el tècnic de seguiment validarà o refutarà el conveni i el pla d'activitats. En els casos de convenis estàndard, la validació es durà a terme en un termini màxim de 10 dies naturals. Si en aquest termini no s'ha donat una validació o denegació expressa per part del SOC, els convenis ja es podran gestionar en el Cubit, sens detriment que posteriorment podran ser objecte de control i verificació per part dels tècnics de seguiment.
Quan el conveni s'hagi validat, t'arribarà una notificació i ja podràs imprimir els documents definitius. Recorda que els convenis han d'estar signats pels propis alumnes, el representant legal del centre de formació i el representant legal de l'empresa. Per tal de poder cercar un conveni, has d'accedir a la pestanya Convenis i seleccionar l'opció Cerca convenis. Des d'aquí, pots cercar els convenis per alumne, per empresa o per codi de conveni. Com a resultat de la cerca, podràs veure un llistat com es mostra a continuació. Recorda que pots realitzar convenis i plans d'activitat amb alumnes que s'hagin enviat provisionalment des del GIA, de L0. Això servirà per avançar les tasques de preparació del conveni i el pla d'activitats, però encara no podràs començar el seguiment de les pràctiques per aquests casos. Només quan els alumnes tinguin el DL1 tancat podran començar les pràctiques.